Sant Andreu de la Barca durà a terme el ple ordinari municipal demà dijous. Ja us podem avançar els principals temes que seran presentats tant per part de les diferents regidories com les mocions dels grups amb representació del consistori i entitats. Des de la regidoria de presidència es presentarà per la seva aprovació la designació i normalment de diferents representants del consistori en altres entitats. Com a representant del Consorci de Normalització Lingüística, Juan Pablo Bés, del PSC. El Consell Comarcal de l'Àrea Metropolitana passarà a ser el regidor de Ciutadans, Xavi Pla. En l'agrupació de defensa forestal del Massís de l'Urdal, els regidors Xero Ramírez, Lluís Oblego i la tècnica de Medi Ambient, Rosa Maria Asensio. Així mateix, la regidoria de presidència presentarà al ple la proposta que l'actual skatepark passi a anomenar-se skatepark Ignacio Echeverría, en record del jove assassinat als atemptats de Londres mentre defensava un policia que estava sent atacat pels terroristes. També, des de la regidoria de benestar social, es presentaran les bosses reguladores d'ajuts individuals de menjadors escolars, adreçats a l'alumnat del curs 2017-2018 d'ensenyaments obligatoris i segon cicle d'educació primària. Les bases de subvencions als adjudicataris d'habitatges en règim de lloguer assequible. En quant a mocions, sí es pot presentar a dos, la primera per declarar Sant Andreu compromès amb la banca ètica i la segona en defensa de la sanitat pública del Baix Llobregat. Dos també presentarà el PDeCAT, rebutja l'ocupació il·legal d'habitatges i en defensa i efectivitat dels drets de les persones LGTBI. Iniciativa vers Esquerra Unida i Alternativa presentarà la renovació dels espais de jocs del Parc de la Plaça 11 de setembre. Moció institucional sobre el copagament dels rebuts entre administracions de l'aigua per les persones amb dificultats. Aquests són els principals temes que es tractaran demà al ple ordinari del mes de juny.